Per estadística, el més probable és que visquis a una ciutat. Hi ha qui diria que les ciutats són la sofisticació del desenvolupament humà. Mai l'ésser humà s'havia pogut aglutinar i organitzar de forma tan massiva. D'altres es decanten per afirmar que les ciutats representen la decadència de la societat contemporània, la contaminació, l'individualisme, el consumisme desenfrenat, la violència i control policials. Sigui com sigui, l'impacte que les ciutats han tingut en el desenvolupament humà és determinant. La ciutat ho ha canviat tot. Des de les nostres relacions interpersonals fins a la producció cultural, la política, la psicologia i la salut, la percepció del temps. Com a tal, la ciutat ha fascinat a sociòlegs, historiadors, cantants, directors de cinema i, per descomptat, pintors. Des d'aquells que veien en la ciutat la misèria i la desigualtat a aquells que hi veien un símbol del progrés, sense oblidar aquells que simplement pretenien ignorar la seva substància en favor de l'estètica. Però de tots aquests, en va haver un que pintà les ciutats de forma diferent. Un home del qual la seva particular manera de veure la societat urbana va deixar empremta a la història. Edward Hopper, nascut el 22 de juliol de 1882, va començar la seva carrera artística a la infantesa i encara pintava fins poc abans de morir. 73 anys de carrera, en total, així que en Hopper ens va deixar moltes obres. La seva destresa per a la pintura ja es podia intuir a les seves primeres obres, durant els seus anys de formació. Tanmateix, és recordat gairebé exclusivament per les seves estampes urbanes. L'Edward Hopper va néixer i créixer a Nova York, en el si d'una família de classe mitjana. Dos elements que, junts, fan entendre millor la seva íntima relació amb la ciutat. Per una banda, es podria dir que les classes mitjanes són segurament les protagonistes de les ciutats, molt per damunt del proletariat, que sovint era confinat en barris bruts i superpoblats, amb uns serveis precaris o inexistents, però també de la gran burgesia industrial, que feia bona part de la seva vida als seus palaus, mansions i cases d'estiu, i que quan trepitjava la ciutat ho feia per a fer negocis o espais exclusius com ara clubs de camp i casinos. Per l'altra, Nova York és coneguda per l'important arrelament dels seus ciutadans i la seva marca d'identitat. Als Estats Units no és habitual veure aquesta mena d'orgull local. Nova York és una de les excepcions. De fet, bona part de les pintures d'en Hopper estan ambientades a diferents parts d'aquesta ciutat, des d'un capvespre a Central Park fins a uns terrats o una habitació. I amb només aquestes poques obres ja es pot identificar un patró. Quan pensem en la ciutat, i concretament en la metròpoli que és Nova York, ens imaginem allaus de gent que no semblen acabar mai, la cacofonia dels vehicles estenent-se a tot arreu, o els imponents gratacels alçant-se sobre el mar. En Hopper, però, decideix aturar-se en els petits moments, en la intimitat, en la solitud, en el silenci. L'estudi d'en Hopper sobre la vida urbana és microscòpic en la seva escala. Allò que importa són els petits racons, les històries quotidianes i les persones normals. Les persones, de fet, són l'element que més denota la solitud de les seves obres. La majoria de les vegades, els personatges són sols, romanen petits, en una cantonada, o al centre de la composició, envoltats pel seu entorn. Per en Hopper, sovint, la importància d'un lloc rau en la gent que l'habita, fet que es pot apreciar a obres com ara New York Movie, en què en Hopper decideix ignorar la missió de la pel·lícula i situar el focus en l'acomodadora que rumia en un racó. Fins i tot quan hi ha més d'un personatge, la sensació d'aïllament hi persisteix. No hi ha converses, no hi ha contacte físic, ni tan sols hi ha mirades creuades. Prova d'això és l'obra Hotel Lobby. Aquesta és protagonitzada per 3 personatges. D'esquerra a dreta, el primer és una dona que seu a una butaca i s'observa l'home que té a la dreta. Aquest no li retorna la mirada. Els seus ulls es troben clavats en un racó perdut de l'habitació. El tercer personatge, la dona rossa, es troba fins i tot més aïllada. No només s'allunya del punt de fuga que conformen els dos ancians, sinó que clava la mirada en el llibre, completament aliena a l'escena. En Hopper també es va fer valer del color per a retratar aquest aïllament. Els colors freds són constants a la seva pintura, com ara a Office in a Small City. Però fins i tot aquelles obres on predomina una calidesa cromàtica, és impossible no sentir aquest aïllament. Per exemple, a Girl at the Sewing Machine, una llum càlida il·lumina la protagonista, que es troba davant d'una paret taronja. Tanmateix, aquí en Hopper decidí ocultar el rostre del personatge rere els seus cabells, cosa que ens distancia més amb la dona, reforça aquesta sensació d'aïllament. Un recurs que en Hopper farà servir a altres obres, com ara 11 AM o Room in Brooklyn. Al color, cal afegir-hi les línies i les formes geomètriques, rectes i allargades, que sovint atorguen una sensació de profunditat als espais, de tal manera que els personatges semblen encara més minúsculs i aïllats, com ara a Sunday,
en què en Hopper seu el seu protagonista per empetitir-lo, una sensació que és accentuada per l'edifici del fons i les seves línies verticals, que semblen alçar-se sobre ell, o a Automat, en què la dona de la pintura és envoltada pel finestral del fons, enorme en comparació i d'un color negre que sembla absorbir-la. També és habitual que en Hopper retratés aquests personatges a les seves cases, fins i tot als seus dormitoris i, sovint, despullats o en roba interior, fet que reforça encara més la intimitat de les estampes, una intimitat que l'autor pretén que transgredim, ja que, si t'hi fixes, les finestres no tenen vidres. Les finestres són una constant a l'obra d'Edward Hopper. Sovint, els personatges miren per les finestres. D'altres, nosaltres els observem a través de finestres. Fins i tot, de vegades, ens observem des d'una finestra personatges que miren per una altra finestra. En totes aquestes escenes, sembla que els personatges ignoren que són pintats, que els estem observant. Quan l'única barrera física entre els personatges de les pintures i nosaltres es difumina, deixem de sentir-nos com un invasor. Si en Hopper ens obre les finestres, és per a convidar-nos a mirar. I què hi veiem? Bé, d'entrada, les cares dels protagonistes acostumen a ser inexpressives, tot i que alguna vegada mostren certa tristesa o enuig. És impossible mirar aquests personatges i no notar certa absència. Pot fer la impressió que els seus rostres expressen indiferència, però no és indiferència allò que senten. Al contrari, els personatges d'en Hopper senten profundament, però ho fan de portes endins. Els seus pensaments estan dominats pels milers de veus diferents que li donen forma a la ment humana, un lloc al qual, per descomptat, no hi podem accedir, però de cap manera limita la nostra interacció amb l'obra, més aviat al contrari, la potencia. Som totalment lliures d'interpretar-la i treure la nostra conclusió. De fet, quan en Hopper li preguntaven sobre el significat o els símbols d'alguna de les seves obres, es limitava a dir que la resposta és el llenç. De nou, en Hopper volia que miréssim, una proposta que és també una invitació al món personal de l'artista. L'Edward Hopper fou descrit pels seus coetanis com una persona introvertida, observadora, de poques paraules. Segons expliquen, fins i tot en companyia, acostumava a mantenir llargs silencis, perdut en els seus pensaments. En Hopper, de fet, afirmà que el gran art correspon a l'externalització del món interior de l'artista, que una bona obra no neix a paisatges majestuosos, a hàbils composicions o a replicar la natura de la forma més fidedigna possible, sinó que neix a les teves entranyes. Totes aquestes lliçons ens porten a Nighthawks, l'obra més reconeguda d'en Hopper. Nighthawks se situa en un diner americà, de nit. Al diner hi ha 4 persones, un cambrer, un home que es troba d'esquena i un home i una dona que seuen plegats. Aquesta parella, de fet, un altre element habitual a l'obra d'en Hopper, sembla tenir una història comuna. Això sembla indicar el fet que seguin junts. De fet, les seves mans estan en contacte. O és així. Si apropem la mirada, ens adonarem que, de fet, amb 2 mans no s'arriben a tocar. La dona menja el que sembla ser un sàndwich mentre es perd els seus pensaments. L'home sembla tenir la mirada perduda en un punt indeterminat del local. El cambrer, per la seva banda, observa el carrer. En certa manera no es troba al restaurant. I el darrer personatge ens dona l'esquena, així que se'ns fa encara més distant que els altres personatges. De nou, 4 individus completament desconnectats de la resta. A banda, sembla una escena onírica. Els carrers de la ciutat són totalment apagats i, fora del restaurant, no hi ha detall, no hi ha elements, més enllà d'una caixa registradora a l'aparador d'un local i un cartell totalment en blanc. Fa la impressió que la ciutat hagi estat abandonada, que aquests 4 individus siguin els únics que encara l'habiten, i que fa del restaurant alguna cosa semblant a una càpsula del temps. Un altre element que cal destacar és que no podem veure la porta d'entrada del restaurant. Pot semblar un detall gairebé insignificant, però resulta desconcertant i transmet una sensació de confinament. La melancolia i la solitud inherent a l'obra, però, són contrastades per l'ús del color i de la llum. Si bé, com ja he dit, pot fer la sensació que el restaurant sigui un lloc solitari i sense vida, els seus colors són càlids i reconfortants. Contrasten amb el verd tan fred de l'exterior. L'única font de llum de l'obra emana d'aquest i s'escampa pels carrers. Així que... quina és la lliçó que podem extreure de tot plegat? És Nighthawks una obra trista i melancòlica o reconfortant i esperançadora? Potser repassar el context històric i personal de l'obra podria ajudar a resoldre l'enigma. Cal remuntar-se al 7 de desembre de 1941.
Una data que ha passat a la història per l'atac japonès a la base americana de Pearl Harbor i l'entrada formal dels Estats Units d'Amèrica a la Segona Guerra Mundial. L'esdeveniment va consternar bona part de la societat americana. Van ser dies de por i de paranoia social. L'Edward Hopper va començar a treballar en Nighthawks durant les setmanes posteriors a l'atac, setmanes en què el govern dels Estats Units va manar a apagar les llums de la ciutat, amb l'esperança d'evitar atacs de submarins alemanys. Per primera vegada a la història, Nova York s'enfosquia. Sembla ser que l'escena és una canalització de les frustracions d'en Hopper, que veia com la seva estimada ciutat natal s'enfonsava en la foscor i la paranoia. Per això l'absència dels personatges i aquests carrers tan tenebrosos. O potser Nighthawks és una celebració de l'esperança i aquell restaurant és un refugi on poder allunyar-se de la histèria social i la por. Per això els seus colors transmeten tanta escalfor. A l'època, molts altres es van fer la mateixa pregunta, amb la sort que en Hopper encara era viu per a poder preguntar-li. La seva resposta, però, era l'habitual, que la resposta és el llenç. Fins i tot afegir que, tot i que de forma inconscient segurament va retratar la solitud d'una gran ciutat, a ell no li semblava una pintura especialment solitària. Ni dir cal que tenia l'autor d'una de les pintures més solitàries de la història afirmant que ell no la troba solitària no ajuda a resoldre l'enigma. Hi ha un element, però, de què no he parlat. La llum. La llum és un dels elements més importants de l'obra d'en Hopper. Es pot apreciar a la majoria de les seves pintures. La llum acostuma a ser natural, càlida, cosa que porta a pensar que és la llum de l'albada. La llum descendeix sobre la pell dels personatges de forma delicada, i aquests no la rebutgen, més aviat al contrari, li donen la cara. Un gest important perquè, de sobte, aquestes pintures deixen enrere la seva melancolia i a canvi aconsegueixen vida i esperança. Els elements encara són els mateixos, però la nostra perspectiva canvia i el missatge es transforma. Ara aquell relat sobre la tristesa i l'aïllament sembla no ser tan cert. Però aleshores... era mentida? Què volia transmetre en Hopper amb la seva obra? Bé, que sigui ell qui torni a contestar. La resposta és el llenç. Van ser les vivències i l'evolució personal d'en Hopper les que el van portar a crear les seves obres, però en Hopper fa molts anys que ja no hi és. Tu, però, sí que hi ets, així que siguin les teves vivències i evolució personal les que et portin a treure la teva pròpia conclusió. Sigui com sigui, la resposta és el llenç. Si parlem d'una obra com la de l'Edward Hopper, és difícil escriure una conclusió substancial, però si puc reivindicar alguna cosa d'en Hopper és, per una banda, la seva capacitat per a retratar la paradoxa urbana. Concebre la solitud en un lloc on conviuen tantes persones semblaria gairebé impossible. La realitat, però, és que la solitud i la vida urbana no només són compatibles, sinó que són un fenomen habitual, i ningú altre ha pintat això amb tanta destresa com en Hopper. Per l'altra, en Hopper ens recorda que, en un món tan sorollós, caòtic i estimulant, de tant en tant convé aturar-se a observar els silencis, els moments tranquils, a valorar la quotidianitat. I, sovint, el bon art és no només aquell que t'obre una porta al món personal de l'artista, sinó aquell que, en fer-ho, t'obre una finestra a través de la qual mirar-te el teu propi món d'una altra manera.